Una nit d'art i bohèmia. És la proposta del Centre Excursionista de Torrent per al proper dissabte 18 de juny. Estan convidats tots els torrentins. El Centre Excursionista de Torrent celebrarà la nit de l'art al seu local, al Camí Reial número 7, a partir de les 9. La velada començarà amb un sopar de pa i porta i al llarg de la nit es podran contemplar pintures, escultures i d'altres manifestacions artístiques fetes pels socis del Centre Excursionista de Torrent. També hi haurà una actuació musical per amenitzar la trobada. La gente viene, unos hacen pintura, otros escultura, otros leen un poema. De lo que se trata es de hacer una noche bohemia, una noche en lo que nos une es el arte. Tiene un rasgo bastante cultural. El Centre Excursionista de Torrent compleix enguany 14 anys i actualment té mig centenar de socis que comparteixen inquietuds artístiques, però també l'afició pels esports de muntanya.